Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers vull acabar de muntar aquestes llibretes. L'altra vegada vaig fer aquesta, vam posar una de les butxaques grans a fora, la petita aquí a la contraportada i aquí darrere vam posar una cinta per posar coses a darrere. Ja he acabat de cosir les altres dos, sí, els papers són els mateixos, ja estan cosidetes, i ara, per no fer-les igual, em penso que si aquí hi ha una butxaca gran, aquí posaré davant una de petita i aquí posaré la cinta. Per tant, per combinar-ho, per no equivocar-me, si aquí hi ha la de topos, doncs aquí hi haurà d'haver aquesta, no? I si aquí hi ha la cinta aquesta, aquí hauré de posar aquesta. Veritat? Què us sembla? Vaig encolar això. No, primer, aviam. Llavors, si aquí tinc aquesta, a darrere hi posaré aquesta. Aviam. I si aquí tinc aquesta, doncs podré posar aquesta i la butxaca petita aquesta i això. Bé, ja està. Es pot fer moltes combinacions. Començaré per la petita d'aquí davant. La cola. Cosint les llibretes, que no ho vaig gravar. Això que sempre estàs al cas. Aquesta no, l'altra la vaig gravar. La vaig cosir de l'enrevés. Llavors les butxaques estaven al revés, cap per avall. Per això sempre dic que és important mirar-ho, i tot i que ho vaig dir, doncs jo també m'equivoco. D'acord, tenim la butxaca petita aquí. Aquí posaré la gran i darrere la cinta. D'acord, encara que sigui el mateix paper, no passa res. I res, amb la llibreta doncs vaig haver de desfer els nusos. No es volien desfer, per tant vaig haver de tallar el fil. I res, i tornar a començar. No hi ha res que no es pugui arreglar. D'acord. I ara darrere posarem aquesta, que només s'ha d'encolar una mica per dalt i una mica per baix. Sobretot deixar-ho secar una mica al mig, deixar-ho secar bé. Avui això estarà a sota dels llibres de secado, que dic jo. Molt bé, aquí en tenim un, i aquí, doncs això, aquí tenim la butxaca grossa, la petita, doncs aquí posarem la cinta. Cinta Belivan. Cinta l'hauria de posar al darrere. Epa. D'acord. Ups. Em penso, tot i que... No, aquesta serà la llibreta de la mala sort, A veure. Veieu que jo veig? No. M'espero perquè és una mica massa grossa. De seguida ho arreglo. Aquí posarem la gran. Després vull fer uns forats a les targetes i res, posaria una mica de decoració. Aquestes llibretes són per un sorteig, una quina que es fa, i és un regal que els hi faig per participar. Aquí posarem la petita.
un detall. Avui anar recte, no sé com es diu. També vull tornar a passar una mica el distrés per tot el voltant. Molt bé, què estava dient? Doncs que aquesta és una mica massa llarga. Doncs cop de tisora. Cop de tisora. Una mica de tinta. I ara sí. Que no la poso al revés. Una mica rectet. Encara no sé si ficaré alguna cosa per tancar-les o els deixaré així. Molt bé, doncs un vídeo curt, però ara ja estan bàsicament les 3 llibretes acabades. Ara només fa falta decorar més i omplir-la de cosetes. Espero que pugueu veure que amb 4 papers se poden fer 3 llibretes ben majes.